Mira, més bonic. Oh. I que bona cara que feu. Oh. Quina neu. Ja. Vinga, amunt. Ara, què? Ara vindran els followers, què dius tu? Com se diuen? Followers. Ah, followers. Però s'escriu followers. Ah, followers. Veus com m'ha tan molt encaminat? Ai. Ojo, que després els followers deien els haters, eh? Sí. Això vol dir que ja ho has d'entendre. Quan ja tens haters... El Jordi només tindrà haters, ja, pues. Haters. Haters man, haters woman. Sí, sí. No puede ni con mi arma. Ahí va. És que t'has puesto els pantalons de sauna avui, eh? Ja està l'Andreu, va, vinga. On pius a tope. Jaume, a tots els seguidors sapigueu que no pare cada cap de setmana. Tira, tira, que quedes molt bé aquí. Hòstia, el Jaume. Mete-la aquí. De cursa. Autèntic. Autèntic. Vai d'anar, no n'és tot. Els 5 metres. Ai, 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 ai. Ha costat aquella cornisa, eh? Però bueno. Bueno. Mira, mira la vista. Les veu des d'aquí. No, des de ser neto. Aquí ve més d'arriba, eh? ¡Viva nosotros! ¡Celebrándolo con un poco de gel! ¡Viva! Porque no me he duchado hoy. Gel de ducha en chingo, casa, ¿eh? ¡Vamos! Bueno, yo casi tení mayor. ¡Ricard! ¡Molve! ¡Molve! Ho has deixat tot... Ho has deixat tot destruït, eh? Ai, ai, molt bé ho has fet, això. Ho has fet de puta mare. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Uau! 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 Molt bé, Ricard, que segueixo. Uau! No corris tant! Vale! Ai, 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 ai! Molt bé, eh? Molt bé, vai, vai. Molt bé. Vinga. Sí. Està fet. Yeah!
poc a poc, cabron, que no te puc seguir. Ara sí que et puc seguir. Vinga, vinga. Ai, ai, aixecant fort. Esquia, Ricard, esquia, esquia, esquia. Oh. És igual, que us donava a vosaltres, que us donava a vosaltres. Va, que t'hi va rebotir, va, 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 va. Va, que t'hi va rebotir. Ole, aquí, va. Ai! Suavito, suavito, més poc a poc, més poc a poc, que no puc seguir aquesta velocitat. Ai, ai. Yeah, Jaume. Sí, però n'hem pujat. Pel mateix lloc hem pujat.